Ei, hola, què tal? Anem a veure ara com crear botons en un formulari d'Access. Tinc aquí el formulari dels llibres, que ja l'havíem creat abans, hem creat un quadre combinat, i he fet sortir només aquest peu de formulari una mica, perquè sabeu que en el peu de formulari és el lloc ideal per posar botons. ¿Vale? Llavors, aquests botons què poden fer? Doncs aquests botons poden fer mil coses, però fixeu-vos, si cliquem per aquí amb els controls, que tenim l'assistent per a controls, ens és molt fàcil vindre aquí, fixeu-vos, que diu com insertar un botó, i aquí anem a veure ara quines són les opcions, diguem, bàsiques que tenim per fer a l'hora d'insertar botons. ¿Vale? Llavors, cliquem aquí, anem a insertar-lo el botó doncs, per aquí mateix, per exemple, m'és igual. Llavors, fixeu-vos, què podem fer? Doncs tenim diferents accions per cada categoria. ¿Vale? Categoria de navegació de registres. Doncs podem buscar registre, anar al primer, anar a l'anterior. Us recordo que la navegació de registres ja sortia per aquí baix, en la vista de disseny, ¿vale? Però si ho volem fer amb botons més grans, més macos i tal, doncs ho podem fer perfectament. Tenim altres operacions amb registres, com per exemple podríem eliminar un registre, podríem afegir un botó que digui eliminar registre. Llavors, al clicar, doncs eliminarà el registre, o guardar-lo, o imprimir-lo, el que sigui, ¿vale? També tenim operacions que es poden fer amb el formulari, com per exemple tancar el formulari. No hi ha cosa més normal que un botonet que serveixi per tancar el formulari, ¿vale? O imprimir-lo, o actualitzar dades, o aplicar un filtre, etc. ¿Vale? També hi ha altres coses com operacions amb informes, que ja ho veuríem. També podem fer un botó que surti de l'Access, que apagui l'Access, i altres coses com executar una macro, executar una consulta, etc. ¿Vale? Per exemple, si tenim una consulta d'acció que elimini registres o que afegeixi registres amb alguna cosa, doncs també ho podríem fer. ¿Vale? El que anem a fer ara és un simple botó per tancar el formulari, d'acord? Com a exemple. Llavors faríem així, operacions con formularios, tancar formulari. Li dic siguiente. Aquí en el siguiente ens diu què vols que posi aquí en el formulari? Vols que digui tancar o bé vols una imatge amb una sortida, amb un stop o alguna cosa així? Bueno, podem mostrar aquí, hi ha moltes imatges, El que anem a fer és això, per exemple, un botonet amb la típica porteta per sortir. Vale? Podríem triar això, el text, i ja està, no hi ha problema. Anem a fer el botonet aquest, li diem siguiente, i ja està. Li donem un nom al botó, doncs, per exemple, el botó seria doncs, sortir, per exemple, per donar-li un nom coherent, que no sigui botó tal. Li diem sortir i fem finalitzar. Ja està, gestos, ja tenim el botó. Deixem-ho guardar-lo. Si ara faig, vaig a la vista formulario, aquí baix, em surt, jo el tinc obert, i em surt el botonet per tancar. I ja està. O sigui, jo li clico, directament tanca. No té res més. Vale? Vull dir, funciona perfectament. Anem a veure un altre botonet, anem a veure un altre exemple. L'obro, vista disseny. Ara vaig més ràpid, Botonet, per aquí. Què és el que anem a fer? Doncs anem a fer navegació. Anirem al registre següent, per exemple, ¿vale? Siguiente, i el siguiente ja ens diu que hi ha aquesta imatge. Siguiente, li diria un nom. Següent, no m'agrada posar accents ni res amb els noms dels camps. Li diem finalitzar i ja està. Ja el tenim, el podríem moure aquí i ja està. I si voleu, anem a fer un altre aquí que sigui per anar a l'anterior. Navegació de registres per anar a l'anterior, ¿vale? Per fer-ho així. I a l'anterior, siguiente, anterior, finalitzar, i ja els tenim aquí. Hauríem de posar-los així, per exemple, i ja està. Tanquem, guardo canvis, mireu, llibres, vale? Jo puc anar a partir d'aquí, fixeu-vos que funciona perfecte per anar a l'anterior. Funcionen perfectament. Doncs així és com es fan els botons, no té més misteri. D'acord? Són les opcions que hi ha altres coses, si ho combinem a l'hora de fer macros, doncs és una altra història, ja tenen molta més utilitat, però de moment, a nosaltres, de moment ja ens serveixen. Val? Normalment es posen al peu, que ho sapigueu, i ja està, gestos, vale? Ens veiem en el següent vídeo. Adeu!